Para nosotros es importante que podemos alinear con los planes de marketing y las estrategias de la Agencia Catalana de Turismo, que formamos un parte de esta gran familia, participando en workshops, networking, días como hoy, para tener una visión más global. Nosaltres ens hi vam afegir en la proposta d'aquest programa quan la localitat, quan Platja d'Aro també va apostar per ser-hi, i realment el que ens aporta és, en certa manera, més visibilitat. El fet que pertanyem a aquest programa ens permet donar un valor afegit sempre en tota la publicitat que nosaltres puguem fer, en tota la promoció que nosaltres puguem fer, i entenem que també en la que es faci des de l'Agència Catalana de Turisme més visibilitat del que és el nostre establiment. Això per una banda, i per l'altra, sobretot, el tenir una visió més àmplia del que pugui ser a l'hora de prendre decisions en el propi negoci, anar de la mà d'uns experts que ens diuen, escolta'm, si us voleu dedicar més al tema de famílies, tingueu en compte això, aquests paràmetres, i per tant això és un valor afegit que tenim. Para nosotros, durante los últimos años, ha sido la oportunidad para conocer y trabajar con tour operadores internacionales, periodistas internacionales, colaborar en fan trips, en workshops, y para nosotros es importante tener esta imagen que somos colaboradores con la Agencia Catalana de Turismo.